Aquesta exposició, encara que sembli a priori que és una exposició de fotografia, no ho és ben bé. És una exposició que documenta tota l'obra exterior d'en Marc, que ha fet a diversos indrets del món, des del seu poble fins a indrets més llunyans. Sempre parlant d'una cosa que ens interessa molt des de Cultura Verda, que és el medi ambient, l'ecologia, però també no hem d'oblidar que el medi ambient i l'ecologia també l'humà li afecta, no és una cosa externa, no és la natura només, nosaltres som part, no? És un artista exterior, bàsicament, i a mi em feia l'efecte, pobre, que l'estava tancant en una gàbia i que necessitava respirar, no? Ha sigut una mica complicat en aquest aspecte i també és molt prolífic i sintetitzar una mica tot el discurs. Ha sigut una feina d'ell i jo que hem estat allà. Jo crec que el resultat és prou bé i ha sortit una exposició molt neta i molt nítida. Jo crec que d'arrel potser les memòries no és l'obra més coneguda de Marc, però crec que representa molt bé, sintetitza molt bé el que és la seva obra. És una mica el concepte de que si perdem els arrels, perdem la identitat, com aquella cançó del Raimon, però no d'aquí només al territori, com veureu a l'exposició, és de tots els indrets del món estan passant coses d'aquestes. Llavors, perdre la memòria fa que no tinguem recursos després per anar cap al futur. O sigui, jo crec que hem de saber d'on venim per saber on anem. I és molt important. Això que s'està fent ara de blanquejar la història, jo crec que és un gran error perquè es perdrà tot aquest concepte d'on venim, perquè som la suma de tota la humanitat que ens ha precedit.